Aquest diumenge arriba la primavera i arriba el nou Centre Cívic Nord. I avui us vull ensenyar els espais exteriors. Especialment destacable és el fet que en aquests espais, tant a la part de davant com a la part de més endarrere, hem plantat una trentena d'arbres. I ara us vull ensenyar un dels espais més singulars. Acompanyeu-me. Aquest és l'antic camí de Can Masarnau. I l'artista Núria Riba ens ha pintat un mural magnífic que representen fotografies fetes fa 50-60 anys que evoquen les feines i les tasques que realitzaven en aquesta zona de la ciutat quan no estava urbanitzada. El cultiu de cereals, de l'olivera, dels ametllers. Aquí teniu una imatge del que volem per a la nostra ciutat. Cuidar el nostre passat per projectar-nos en el futur. Aquest ha de ser un espai de trobada i, per tant, us espero aquest diumenge a les 12 en la inauguració d'aquest Centre Cívic Nord i aquest magnífic espai que és per tots els cigoladins i les cigoladines.